Fa 8 anys que vam començar amb la Festa Major Jove. Nosaltres aquest any fem el nostre 10è aniversari. És el 10è any que un grup d'entitats joves del barri van dir unim-nos i anem a fer un projecte en comú per treballar pel barri, i d'aquí al cap d'un parell d'anys va néixer la Festa Major. Comencem molt d'hora, tot i que la festa sigui l'octubre i que sembla que això s'hagi de començar a engegar ben passat l'estiu. Això és totalment mentida, comencem molt abans de l'estiu. Comencem ja a principis de mes d'abril, mesos d'abril i maig, ja comencem a preparar el programa, ja comencem a vestir la idea de la Festa Major, a vestir els aspectes més de com ha de ser la festa, i llavors ja mes de juny, juliol, ja entrem en la logística de la festa en si. Cada any havíem estat a Sol de Baix, aquest any fem un canvi. Com diem en el cartell, ens traslladen, fem un canvi de la plaça del Sol de Baix als Jardins de Clara Campoamor, que són a la Diagonal, tocant al carrer Joan Güell. Aquest canvi ve motivat per un cert malestar d'alguns veïns, val a dir que pocs, de la plaça del Sol de Baix, i bé, motivat d'una declaració de la regidora que en ple es va comprometre que no ens donaria permís per estar al Sol de Baix, i nosaltres, com a gest de bona voluntat, hem intentat posar les coses fàcils i intentar arribar a un acord que ha set anar a fer aquest trasllat als Jardins de Clara Campoamor. Nosaltres el que intentem és ser el màxim autònoms possibles en aquest sentit. L'Ajuntament dona una part de subvenció, que sol ser un 15% del pressupost, un 20% del pressupost, a tot estirar, i la resta el gestionem nosaltres, ens el fem nosaltres, ja sigui durant els actes de Festa Major, intentar, entre sopars, paelles, dinars, botifarrades, el que es pot fer de la barra, etc., intentar cobrir el pressupost. Des del districte hi hauria potser dues cares. Hi hauria la cara potser més amable, més de suport logístic, que també hi és, que també s'ha de dir que existeix, però llavors hi ha l'altra cara d'estar constantment amb problemes i molts cops amb coses amb les quals has de barallar i que t'impedeixen a vegades gaudir de prou temps com per organitzar la festa. Jo crec que hi ha una dualitat, però bé, és una mica el que hi ha. Els concerts de la nit sempre són els que mouen més gent, i el dissabte que portem un grup del País Valencià, la Bossa Sorda, conegut arreu dels països catalans, arreu dels territoris més propers a nosaltres, diguéssim, i seria una mica el cap de cartell de la Festa Major. Però a banda d'això, nosaltres sempre hem dit que la Festa Major Jove no és la Festa Major per als joves, sinó és la Festa Major que fem els joves per a tot el barri. Hi ha actes per gent gran, hi ha actes hi ha la matinal infantil pel públic més menut, hi ha actes per totes les edats i per tot el públic que vulgui passar per la plaça, pels Jardins de Clara Campoamor. De fet, aquest any hem fet un esforç d'intentar canviar algunes coses. Veníem d'una dinàmica, sobretot, de festes majors de 4-5 dies. Aquest any se'n redueix tot a 3 dies i bé, hem intentat donar una mica de canvi a la Festa Major, i els actes del dissabte a la tarda, actes més simpàtics com la migdiada popular que he comentat abans, els castellers horitzontals, campionat de llançament de pell de meló i diversos campionats que no són ben bé campionats, sinó que són actes per passar-ho bé i una mica per riure tots plegats una mica, fins i tot de nosaltres mateixos, que també és molt sa. Jo crec que sí, la veritat és molt positiu que al barri hi hagi gent que treballa en les noves tecnologies, perquè és una eina molt potent a l'hora de donar-nos a conèixer tant a les entitats com saber tots què passa al barri, d'estar informats què passa al barri, i tenir un portal de referència on el barri s'hi pugui emmirallar i on s'hi pugui treballar, és un punt molt positiu que nosaltres trobem que s'ha de potenciar.